Bon vespre. Continuam amb aquest ambient molt tranquil, molt estable a les illes. Avui hem tornat a gaudir d'una jornada d'ambient molt assolellat i a temperatures extraordinàriament suaus. De fet, hem tornat a tocar aquests 21 de màxima avui cap al nord de Mallorca i encara ens queden dos dies més d'aquesta tranquil·litat. Més o manco el temps serà semblant en aquell que hem tingut avui. Però a partir de divendres sí que esperam canvis importants, més enllà d'algunes plogudes que sí que podríem tenir, sobretot aquests canvis vendrien de la mà del vent, bufaria intens de nord, però sobretot d'aquesta davallada de temperatures que pensam serà notable en relació a tot allò que hem tingut aquests darrers dies. Tot d'un moment, primer de tot repassam imatges de la jornada d'avui. Veiem el dematí que fins i tot fumejava una miqueta la mà cap al sector de Cala Mondragó, al migjorn de Mallorca, i mireu quines vistes que teníem cap al cim de Menorca, el Toro, amb aquests camps ben verdosos, a l'igual cap al sector de Campos, sempre amb aquest denominador comú, i és aquest cel pràcticament destapat que teníem a la majoria de bandes de les nostres illes. Veiem des de l'Albufera de Mallorca també aquest cel ben blau i amb bona visibilitat que teníem cap a aquest sector. Mireu quina imatge més curiosa també, això és el castell de l'Heroi o Puig d'Eucadena, i mireu quin nígol enganxat que tenim cap a aquest darrer, Puig d'Eucadena, mentre que la resta teníem un cel destapat. I ja entram dins els darrers moments del capvespre amb aquesta posta de sol que observàvem des de diferents punts de les illes amb aquesta darrera imatge des de la colònia de Sant Jordi. Bé, i dir-vos que avui és el 12è dia consecutiu que enregistram una temperatura màxima igual a superior als 20 graus a qualque banda de les illes. Això ha passat també avui, com us comentava, amb aquests 21 que hem enregistrat cap al nord i al llevant de Mallorca, favorit per aquest vent que bufava del sud-oest. En canvi, a la resta sí que els valors han estat una miqueta més baixos. Al nord d'Eivissa s'apropaven, fins i tot en els 20, però a la resta hi ha valors entre els 17 i els 18, també en el cas de Menorca, amb aquests 18 enregistrats en el cas de Ciutadella. Repassant les imatges del Meteosat d'aquestes darreres hores, i veiem aquest ambient molt tranquil de nígols, però vull que vos fixeu en els detalls. Mireu quina massa d'aire més verdosa que tenim entorn de la península Ibèrica i a les Illes Balears. En canvi, si miram a l'altre costat de les imatges, veiem una massa d'aire molt més rogenca amb aquest front que separa les dues masses d'aire. I doncs bé, allò que ha de passar aquests propers dies és que aquesta massa d'aire molt més freda ha d'anar viatjant cap al sud i a mesura que això passi notarem com les temperatures van canviant i sobretot van baixant. Veiem el mapa isobàric per aquestes properes hores. De moment continuem amb aquest ambient anticiclònic, per tant no esperant variacions a curt termini, però mireu com progressivament aquella massa d'aire rogenca que vos mostrava ha d'anar progressant de cap a les nostres illes amb aquest front ja en vista dijous cap vespre i tot aquest aire fred que valdrà impulsat per aquest vent de tramuntana que es canalitzarà i es reforçarà i tot això provocarà el canvi de temps que destacam a partir de Nadal. Per tant, la previsió a curt termini encara simbolitza aquesta estabilitat, aquest ambient pràcticament destapat amb alguns intervals de nígols prims que poden arribar a ser una miqueta més presents en el cas del nord de les illes, en el cas de Menorca, però tot i així també veurem el sol amb unes temperatures encara sense canvis. De fet, en aquest sector, a Menorca, és allà on esperam el vent pugui ser una miqueta més destacable. Demà pot arribar a bufar moderat del sud-oest. A Mallorca destacam algunes boiretes que poden repetir a primeres hores del matí, després ambient variable, molt de sol, però tels de nígols preferentment cap a la meitat nord d'aquesta illa, amb unes temperatures que també les màximes tornaran a repetir valors propers, els 20 graus, amb aquest vent que en aquest sector bufaria fluix entre component sud i sud-oest. I a Eivissa i a Formentera esperam un cel més clarament destapat, un cel més blau, ambient molt plàcid en aquest sector, temperatures màximes que repetiran també valors al voltant dels 18-19, com ja ha passat avui, amb aquest vent que bufaria fluix del sud-oest. Pel que fa a la mar, hi trobaran moltes àrees de marejol, però anirà arribant aquestes àrees de maró, en alguns casos sobretot cap a bandes del llevant de les illes, però encara així tot continuaríem amb un ambient tranquil pel que fa a la mar. Dijous, arribaran nígols progressivament durant el dia, sobretot al capvespre. Els notarem més, però encara així tot, amb bastantes estones de sol. I a partir del capvespre és allò que vos mostrava abans, començar a reforçar-se aquest vent de gregal i de tramuntana, i seria ja en vista a divendres, quan els canvis serien més significatius.
Pot arribar a ploure una mica, podem tenir precipitació, no pensam que en tinguem molta, però hem de veure mem si això coincideix amb el gruix d'aire fred, perquè podríem arribar a parlar d'una miqueta de neu, però això ho hem d'anar confirmant. Sobretot, allò que destacarem és aquesta davallada claríssima de temperatures. Podem tenir valors màxims al voltant de 8, 9, 10 graus més baixos perfectament que els d'avui, amb aquest vent que, insistim, seria bastant destacable. Ja ho anirem seguint en aquests propers informatius. Que vagi molt bé.